¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Yard del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Yard del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Yard del Fil patrocina al Casal. Què tal? Bona nit, benvinguts a este ja previ de les falles de Gandia. Estem ja en el cap de setmana, preludi de la setmana gran de les festes josefines a tota la comunitat valenciana. Nosaltres, així al Casal, no anem a perdre l'oportunitat de mostrar-les totes les vessants que comporten les falles, en tots els seus sentits. Els artistes fallers, que els hem tingut, clar que sí, la crítica local, les falleres majors, les comissions, tot. Però no podien haver falles sense que existiren els bombers. I és que són part fonamental per a que el dia de neu, el dia de la crema, es puga fer el cicle i, per supost, se puguen cremar totes i cada una de les falles a tota la comunitat valenciana. Nosaltres volem i hem convidat en este 10 de març, en este preludi de les falles, als bombers, al parc de bombers de Gandia i dos dels seus representants per a que ens conten com va consistir tot este dispositiu, com és el que, com treballa, millor dit, en esta nit tan màgica, tan especial, per a que tot el món que no se sàpiga més bé com es crema una falla, ells van a contar-ho així al Casal. Parlem primerament amb el suboficial del cap de parc de bombers de Gandia, José Andrés Gregori. José Andrés, molt bona nit. Bona nit. Benvingut. I Vicent Sala, ell també és un dels bombers que a més m'ha dit, soc bombers i surfer. És que els bombers també tenen vida, eh? Bomber, Vicent, molt bona nit. Benvingut. Pots compaginar-ho tot, no? Claro, evidentment. Està molt bé, no? Perquè la tasca de ser bomber no és fàcil. Bueno, al principi no és fàcil, però després, com en totes les feines, pues vas amoldant-te i te fas a d'ella. I te vas acoplant un poc, no? Conteu-nos, perquè se ve per davant uns dies molt forts. Jo sé que el dia a dia d'un bomber al parc de Gandia no és fàcil perquè teniu molta feina, però ara sí que afegiu un poquet més de feina en esta nit tan especial com és la de Sant Josep. Sí, bueno, a banda de que en Gandia totes les falles que n'hi ha, la zona 4 és Gandia, Oliva i Cullera, i tenim més falles encara. Clar, no només Gandia, sinó cobriu Cullera, Tavernes i Oliva. Favara, Corbera, Llauí, Sueca, Sueca, bona cosa també, i han de vindre gent d'altres parts perquè no són prou així. Això anava a preguntar-te, José Andrés, és a dir, el que feu vosaltres és cridar altres col·laboracions en altres parts de la comunitat valenciana i també d'arreu de l'Estat, no? Sí, fa anys que no es feia la sistemàtica que estem fent ara, que Protecció Civil fa unes falles, és que es fa un càlcul del risc i els que eixen en bajo o muy bajo, pues es porten ells. Entonces, que també era quan es retrasava molt les falles, que acabem a les 5 del matí o les 6 a voltes, i no venia molta gent de fora, apenas 4, unes temporades que vam vindre de Madrid, i tota pedra fa paret, i després van començar a fer la sistemàtica aquesta que mos ho partim i fent quasi la meitat de les falles els bombers i l'altra meitat Protecció Civil. La gent que mos sobra de ser Gandia, anem a fer Favara, Llaurí, Corbera, i després venen d'altres parts que no tenen falles per ajudar sobretot en Sueca i en Cullera, i es completen les dotacions allí perquè no es faci eterno la nit. Clar, perquè imagina que per a repartir-se un poquet la feina entre totes les poblacions que més falles planten, com és el cas de Sueca o Cullera o Tavernes, que són ciutats amb més comissions.
Sí, tenint en compte que potser una població molt important limítrofe com pugui ser el Cira, tampoc el que és el parc del Cira vestís el Cira. Entonces, pues, per exemple, Ontinyent és un parc que ve a reforçar tant el Cira com, com Gandia, perquè si, si lleves els dos turnos, el que està de guàrdia i el que entra el Sandemà, que no poden fer les falles, pues, evidentment queden 30 persones al parc de Gandia per a cobrir Gandia i ajudar als parcs auxiliars com pugui ser Cullera i Oliva. Entonces, és inviable, té que vindre gent pues, d'altres municipis que puga, que tinguen un parc que puguen ajudar-nos a, abastir les falles d'ací. Quin és el protocol, Vicent, per a, en totes les poblacions que feu per a organitzar i organitzar a la gent, els dispositius, les comissions, qui fa cada falla, qui no fa, com se ho torneu? Quin és el protocol que feu prèviament amb els ajuntaments? Pues, evidentment, és una tasca de les que fa José Andrés, que és reunir-se en la regidoria de Seguretat Ciutadana. De cada localitat? Sobretot la, la de Gandia, però bueno, ell, com, per exemple, ell és l'únic suboficial que a fecha d'avui tenim que puga estar en els tres parques. Evidentment, tindria que tindre Gandia un suboficial, jefe de parque, Oliva un altre i Cullera un altre, però per jubilacions o per el que siga no n'hi ha. Entonces, ell té que abastir-ho tot. Entonces, ell té que ocupar-se de totes aquestes gestions. Entonces, n'hi ha una reunió en l'Ajuntament de Gandia, una reunió en l'Ajuntament d'Oliva, una reunió en l'Ajuntament de Cullera, en Sueca. Entonces, té que assistir a aquestes reunions i a partir d'ahí, en el regidor de Seguretat Ciutadana, Policia Local, Protecció Civil, se cataloguen les falles pues, en funció de la distància que n'hi ha de la falla a la façana, el risc, el volum que té la falla, el poder calorífic, i tot això pues, se va determinant i se van catalogant aquestes falles. Les que menys risc tenen, és el que diu José Andrés, si les pot abastir Protecció Civil, pues se fa càrrec Protecció Civil. Les que tenen més risc, com és important, pues les fan els bombers. Entonces, aixina se va distribuint tot el que és el col·lectiu, però que tant important a lo millor és la tasca nostra, que anem a extinguir la falla, no a cremar-la, és la part de Protecció Civil que ens ajuda. No és que extinguir, a evitar que faci mal. Evitar que faci mal. La policia, ja, sí. La policia local dels municipis, evidentment, sense ells no podríem arribar al lloc, instal·lar-nos i que mantinguin aquesta seguretat per on fem les instal·lacions i que no n'hi hagi ningú ciutadà alegre que vulgui fer ninguna trasdada. Pues és molt important aquesta tasca per part d'aquesta policia local. Sí, perquè n'hi ha que deixar ben clar que vosaltres no apagueu la falla, el que esteu és controlant el perímetre per a que no n'hi hagi ningun altercat, no? Que es comença des de que l'artista fallera es comença a posar aquestes bolses de combustible o combustible, perquè ja tens que estar atento per si passa alguna cosa. Sí, ja tenim la manguera en pressió. La manguera en pressió per si li passarà alguna cosa a l'artista faller poder extinguir. Perquè vosaltres teniu alguna... No sé, és una pregunta un poc per a desconegut. Teniu alguna conversa amb el president de la comissió, el pirotècnic, l'artista faller, que vos diga que té alguna dificultat o que posa un tipus de material més inflamable, menys, o que posen més o menys gasolina, o teniu algun tipus de coneixement d'aquest tipus de material? No, la quantitat de cada material que n'hi ha no se sap. O sigui, no sabem quants quilos de fusta n'hi ha, o del cartó, o d'això, no n'hi ha res. La fulla fa el càlcul que es gasta per calcular el nivell de risc, podem dir, són només el radi, l'altura i la distància a la façana més propera. Però es fa un risc per dalt, o sigui, es calcula com un cilindre de la part més lluny de la falla, que potser n'hi ha molt poc de material ahir, si ho feren, potser un con o una altra figura, però això vol dir que ens curem salut. Ens dona risc alt i potser és medio o no arriba. Sobredimensionem el risc. O sigui que quan és molt baix és que quasi no cal que anem. Bueno, hi ha falles com en este cas a Sia Gandia, falla Vilanova, que té molt xicot del perímetre per a poder actuar. Imagini que ahir és més complicat. També, per exemple, falles com la plaça del Pilar a València, que són falles en uns llocs concentrats molt limitats. Aleshores, ahir sí que tireu més de gent o d'efectius o... Com s'ho organitzeu en aquest tipus de comissions? Ara es fan en dos tongalls des de fa uns quants anys, a les 11, a les 12 i l'última a la 1. Antigament que estava més això, anaven, quan acabava un, anava a ajudar a l'altre i anaven
omplint equipos. Potser eren de menys al principi, però ara tots són d'un cabo i tres bombers. I en això, pues, a l'última sí que va molta més gent, per si acas, perquè el primer que acabi que vagi, perquè com al final se retrasa sempre alguna cosa. Però què passa? Va haver també una temporada que van voler fer a gent de les falles, implicar-los ahir. En altres llocs sí que va, però així no tira davant. Tenim la Protecció Civil, que de moment pues, ens podem apanyar en ells també. Clar, Protecció Civil està al càrrec de falles que no tenen aquesta envergadura, no? I que no tenen aquesta... Sí, per exemple, i d'una cosa, una tasca molt important també és que s'encarreguen de fer tot el control dels punts d'abasteciment que tenim que utilitzar nosaltres. És a dir, ells van revisant que tinguin el caudal i la pressió necessària per a poder repostar després els vehicles. Perquè com funciona? Vosaltres arribeu i el primer que feu és connectar les mangueres en... Nosaltres arribem i el vehicle du aigua, el que passa que en Iseau ja a lo millor per a refrescar lo que és la façana, els toldos, o per a controlar un poquet el possible risc que vinga, tal vegada no tinguem suficient aigua, perquè tenim que tirar un poquet més. Entonces, deguem d'estar connectats, no sols per això, sinó també per a tindre el camió en disposició per si tenim que anar després a una altra falla. Entonces, tenim que tindre un punt d'abasteciment propet, que tot això ja més o menys està ubicat i localitzat. I vosaltres imagine que en aquesta nit tampoc estareu, vull dir, estareu en un moment de tensió d'anar a tiro fijo, és a dir, imagine, no? Que, com ho vegueu quan arribeu? Sí. I... Bueno, des de la meva part jo crec que... O en tranquil·litat, tal vegada. És en tranquil·litat, o sea, en tranquil·litat com en tots els servicis. O sea, al final tens que intentar controlar aquest estrès que tu pugues tindre o aquest xicotet nervis perquè al final... eres tu l'encarregat de que no passi res més. Entonces, tens que estar un poquet atento, pues, la gent que està pues, per allí un poquet ansiosa o nerviosa, però jo crec que al final tots disfrutem. Disfruta la gent, disfruta el que ho veu, disfruta el faller, i nosaltres també disfrutem de la festa, evidentment. Clar que sí. Quants anys portes, José Andrés, al cap del Parc de Bombers de Gandia? De Gandia, oficialment, des de maig del 2020, quan estava jubilant-se ja l'Àlvaro, que estava de jefe, li quedaven encara un parell de mesos, però com tenia tot permís, doncs em van nombrar. Anteriorment havia estat de rebot, perquè estava en Oliva des del juny, no, l'1 de juliol de 2017, però per desgràcia, és que tenia en Gandia i en Cullera, doncs agarraven baixes llarguetes, i va la temporada que em vaig quedar a soles també. I bé, perquè jo em porto en el Parc de Bomberos des del 2 de maig del 86. I de menudet vivia al costat d'on estava el parc i també segur fallero sempre dels màrtirs. La qual cosa denota ja l'experiència que tens dilatada en este sector, no? I que controles perfectament, imagina, no? Sí, ara, el més entretengut que és, pues, quan donen els premis, entre això i el que han fet pel matí de valorar el riesgo que n'hi ha, pues repartir els equipos i les falles. Perquè també n'hi ha que veure que el recorrit d'una falla a la que ve darrere que siga el més curt possible per no tenir previstos que després ens fan anar ja... Estàs tranquil, però quan comences a veure que no arribes a hora, comences a dir, uf, afanyeu-se que no arribem, si hi ha tople de gent, tople de gent així, no m'ho deixem passar. Sí. Són un poc les xicotetes complicacions de la nit, no? Que de vegades es retarda perquè no vos deixen de vegades treballar, no? Sí, per exemple, jo l'any passat me va tocar la localitat de Tavernes, però l'any anterior me va tocar la Gandia, i a mi me toca, pues, crec que va ser Mercat Màrtirs Corea, i d'ahir acudirem a la Vilanova. Sí. Entonces, més o menys està calculat perquè facis el mínim recorregut possible. Sí, que s'organitzeu per a tindre aquesta distància mínima. No? Sí, sí. Alguna anècdota de que vos hagi passat en alguna nit especial de falles? O, no sé. N'hi ha unes quantes, però... Ho podeu dir, eh? Avui és un dia distingut, estem en falles, no hi ha cap problema. O sigui, tu mateix. Quan... L'últim any, fa que això... Ho vas dir, eh? Estem en família. Després el pot tallar. Són les 10 i mitja del matí, són les 10 de la nit, no hi ha problema. Quan estàvem en la de Vilanova, que va vindre Alejandro a felicitar-nos i tot, al principi tota la gent, com l'any anterior s'havia cremat per si han estoldos i de tot, venien tots a dir-nos, l'any passat es va cremar el toldo, i ja ho sabíem ja, que va cremar la persiana, també ho sabíem. I sí, a mitjan estàvem apagant-ho ja i estàvem prou controlat. Demà compte, portàvem una manguera de 45 a cada un per no manejar-nos de cada un del puesto. O sea, fijos, jo de quan en quan llevava caudal i tirava un poquet enmig la falla al copet per baixar i no pagar-la.
ens hi ha, mos sentim per l'emissora, problemes en San José, ens hi ha ve Alejandro i diu, això són els de Foro. Que m'ha envidat la impartació, quan són de Foro no sabem com va. Clar, perquè els que venen a ajudar, els bombers sí, que teniu, sí, pues, altres comunitats autònomes que venen, els doneu algun tipus d'instrucció si no han fet mai una crema o li expliqueu sí, més o menys com funciona o... I fa ja molts anys, massa, es feia una reunioneta, es queden... Novatos? Que, no, els caps d'equip, uh-huh, poden dir al cabo, o si no n'hi ha a cabo, se nombra uno de TF perquè faci de cabo, però els últims anys es va perdre. Ara veurem si ho reprenem, entre després de la pandèmia este i això, i ja veurem si ho reprenem i enguany es convoque els que estiguen de caps a lo primer per donar quatre instruccions. Diu, che, no apagueu la falla, per lo menos que no sigui culpa vostra. Lo que és evident que si ve gent de Madrid a ajudar-te, perquè n'hi ha una invitació que puga vindre gent de Madrid, bombers de Madrid, no deixar-los a sols. Efectivament. Que vagin en gent, que per lo menos tinc un poc de nocions de que consistís, no? Correcte. I a poc a poc. I que vagin en ajuda. Exacte. Part de bombers Gandia, molts premis, excarcel·lació, bueno, teniu de un fund de premis. Com valoreu un poquet tot el que vos està passant? Perquè, clar, imagine que l'equip humà que teniu al darrere, ahir al Parc de Bombers de Gandia, pues un dels millors d'Espanya, no? Sí, i del món. Contas, Vicent, tu que eres formes part d'aquest equip. Bueno, ja te dic, per a nosaltres ha sigut pues una alegria. Ja ho xerrarem i ha sigut un any espectacular. Va ser per mi, jo ho mirava del mòbil. Però bueno, jo crec que al final som conscients i tenim els peus a terra, mm-hmm, i sabem que la faena que se va començar a fer des dels companys que ara estan en el Parc de Gandia, que saben on tenien, que eren Andrés Aspas i David Malonda, que iniciaren el projecte, pues ha arribat a un punt que és el que tocava, crec. Entonces, pues bueno, sí, som humildes i sabem que tenim que continuar treballant, que serà difícil repetir èxits, però que bueno, que ja mos mira la gent, mm-hmm, i que sap que treballem bé. Clar, perquè a vosaltres també és una motivació extra, no?, el tindre este tipus de premis, sí, i d'esforç, no? Evidentment, guanyar un campionat d'Espanya podríem dir que és fàcil, encara que no és fàcil, sí, repetir-lo 5 o 6 anys és molt difícil, i ho hem repetit, mm, però guanyar un campionat del món és prou complicat. Mm. Com se prepareu? Quina és la preparació prèvia per a competir en este nivell, no? Pues bueno, jo penso que al final són professionals, no? Entonces, com són professionals, de dedicar el temps que considerem que és el necessari per a fer aquesta tasca i de buscar els elements o les persones, mm, que estan capacitats o que tenen la responsabilitat de poder assumir que tenen que tindre aquests dos dies fora del seu turno de guàrdia i dedicar-li pues, 3 o 4 hores cada dia que entrenem i poder tirar-ho avant. O sea, no demanem més. Uh-huh. I a fecha d'avui tenim gent pues, que, bueno, que s'implica. Uh-huh. Bueno, pues yo creo que partiendo de esa base, ¿no? Es la premisa del que teniu y de estos éxitos que esteu aconseguint cada any que es presenteu, sí, a este tipo de concurs. Per dir, en una miqueta, en Espanya n'hi ha un hàndicap que s'obliguen a canviar la meitat d'equip a cada poquet anys. I n'hi ha altres puestos del món que són els mateixos que quan van entrar. M'entens? I no el mateix. Tu quan jugues el truc en uno que jugues sempre no fa falta fer-li ni senyes, però si canvia uno diu, l'altre pastor com es fa? Dic, també. Sí, és una norma que té l'Associació Espanyola de Rescat a Prat, sí, que és que cada vegada que un equip guanya 3 campionats d'Espanya deu de canviar el 50% de l'equip. I això vosaltres com ho gestioneu? Pues tenim gent de sobre, és a dir, nosaltres no som 6, nosaltres som 9 i sempre tenim gent forma que puguem tirar mà d'ella per una baixa, renovar, per una lesió d'algú, uh-huh, perquè tinga que canviar de cicle. Entonces, això en el resto del món no passa. O sea, tu pots trobar-te un equip anglès que porta 15 o 20 anys competint el mateix equip. Mm-hmm. Entonces, és un hàndicap per a nosaltres. Ah, important, clar. Claro. Quin és el vostre proper objectiu? Pues participar en l'intern, mm-hmm, del Consorci de València, que serà del 18 al 20 d'abril. Encara no tenim clar lo que és la localitat. Això es fixe. A partir d'ahir no sabem si se classificarem per al campionat d'Espanya, que serà en Sevilla del 7 al 9 de juny. Abans d'això tenim dos invitacions que ens han fet, que anirem a, com si fos una fira d'emergències que se fa en Poitiers, en França, mm-hmm, per a fer una demostració, que serà del 9 al 12 de maig.
on se concentren tots els bombers de França. I una invitació que tenim per a final de juny al campionat nacional francès que se fa en Limoges. Mare de Déu, l'agenda plena. Plena de reptes i de molt de treball i entrenament, clar. Correcte. Ahí teniu que combinar tot, no? Les falles, l'entrenament, el treball diari, la família i el surf. És a dir, tota la vegada, tota bueno, la vegada. Es pot combinar, no? Sí. Imagina que al final es compatibilitza d'alguna forma o d'una altra, no? Sí. Per això vos preguntava al principi si es podia combinar, no? Perquè no, un bomber simplement no té la seva feina diària, té aquests reptes i aquests condicionants, no? Que fan pues, que la vida un poquet es limita una miqueta, no? Es siga un poquet més complicat, no? Ahí, sí. Per dir alguna cosa, quan van començar Andrés i David, mm-hmm. ja estaven a Singandia, i em van dir a mi que si volia ser jo el jefe d'ells, o no sé si es diu capitán o com es diu. El mando, bueno. Lo que faig jo, sí. que no mane res, però bueno, allà estic. I justament m'havia acabat de matricular a la universitat i considerar els exàmens, i vaig dir no puc, perquè després de 28 anys de no estudiar, dir-li a mo dono que no altres exàmens. I la veritat que em va saber mal, perquè a mi m'agrada fer de tot. No? I després, quan ells anaven, es claven molt i estudiaven molt i estaven sense parar, i anem a un accident que era per falles, per Nadal, i eren dos persones, un matrimoni major que portava regals dels nets, i havien volcat. I ens ja estaven. N'hi ha que llevar dos contra la bateria? I jo feia, no cal. Diu, che, que n'hi ha que llevar la bateria? De la tercera diu, aneu a veure la bateria? Diu, no està, dic, mira-la. Estava enmig del bancal, ja l'havia vist jo. Mare mia, quin fum d'anècdotes sí. Per a contar i per a escriure un llibre. No, n'hi ha algunes també que són de riures, però n'hi ha altres també que són complicats de gestionar. Uno que m'ho van riure molt va ser un accident també. Un BMW contra un Mercedes, un xic més jove i una persona major. Sí. La major es queixava la cadera i jo baixé, entonces jo estava de caporal, baixé per veure com està la situació, mentre baixen les ferramentes als companys per dir, pues, anem a fer-ho això o l'altre. I se'n diu, trau-me de si, que muic. Diu, ara baixen els companys i no el traguem enseguida. Diu, que en de sangre. I tenia un tallet ahí d'un vidre que havia sigut una goteta de sang. Au. I quan no teníem plàstics, entonces, per tapar-lo, anaven a trencar el cristal i tapem-me un llençol. I què fa? Que càstig viu! En les pel·lícules, el mort de tirar el llençol, dia, pensava que m'havia donat per mort. Ja va matant-me. Són anècdotes que, a més a més, compensen un poquet moltes coses que veureu molt tràgiques i que al final teniu que prendre esta feina d'una forma molt positiva, no? Perquè per a coses dures ja està la vida, no? Que se pot dir. Gràcies als dos per vindre esta nit. Ha sigut un plaer tindre-vos així, contar-vos aquestes anècdotes, aquestes curiositats que tal vegada ningú coneix perquè no coneix de fons i és el que volíem saber. Vols una anècdota d'una falla? Sí. Crec que encara estava en especial en el jardinet i li dic el que estava posant. Això ja fa anys, eh? Diu, estàs posant molta gasolina. Diu, no, que jo ho controlo, jo ho entenc. Bueno, no va cremar la falla. Va anar per l'aire, va rebentar tot i va quedar... Va pegar petardà. Sí, sentia l'olor de gasolina de 10 metres. I com, ja, vosaltres això ho teniu ja controlat. Quan va fer la traca, va fer bum! I ahí s'acabó. Perquè la mateixa explosió apaga el foc. No? I quan passa això, la falla s'apaga directament o rebenta? No, va rebentar, es va apagar i va quedar tot en un muntonet i no me recordo si li vam poder pegar foc o què. Jo crec que ja d'aquesta forma ja s'havien gastat la gasolina. Ja teníem prou diners per gastar-se en gasolina. Sí. Gràcies als dos, Vicent i José Andrés. Un plaer. Que vagi molt bé la nit de la crema. Que vaig a tot sense cap d'incident i que gaudiu també vosaltres d'alguna forma d'esta nit tan especial. Gràcies i bones festes de falles. A vostès es espere el proper dilluns ja en l'últim programa del Casal. Tindrem a les falleres majors de Gandia, ens contaran la prèvia del que han viscut en estos últims dies i del que van a viure en esta setmana gran de les falles. A tots vostès que gaudisquen d'este cap de setmana de falles i el proper dilluns, recorden, 10:30, últim programa del Casal. Bona nit, adeu. ¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Llar del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande, La Llar del Fil. Una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional.
La Llar del Fil ha patrocinat el Casal.